Hola, soc la Míriam de Tromso i us llegiré Com és que no fas flors? De Katrina Makurová i de l'editorial Tramuntana. Les il·lustracions, a veure, s'ho posa per aquí. No, no ho posa. Comencem. Com és que no fas flors? Al jardí hi ha una planta, amb les fulles verdes com les altres plantes. Però no fa flors. Mai no havia tingut una planta tan estranya. En tinc cura tan bé com puc. La rego al matí i al vespre. Escombro les fulles que en cauen. Quina feinada! M'asseguro que tinguin prou llum, però continua sense fer flors. Li dono el te més bo que tinc, però em sembla que s'estima més la llet amb cacau. No li agrada l'escalfor massa forta. Quan fa molta calor, la protegeixo amb un parasol. Mai no em descuido de donar-li la bona nit. Si me'n descuidés, no s'adormiria. Fins i tot intento ensenyar-li a fer flors, però no sembla que n'aprengui. És una planta ben estranya. He de descobrir per què no fa flors. Ara ja ho sé! Com l'he pogut espifiar tant? Estava plantada de cap per avall. I conte contat, conte acabat. Mira, aquí sembla, el text i les il·lustracions són de la Katrina Makurová, editorial Service, mentida. Espero que us hagi agradat.